Agrair-vos la vostra presència avui, aquesta tarda aquí. Bé, aquest serà el 19è any del taller de teatre infantil d'aquí Cal Xip. I és el segon any que la Marta i jo ens n'hem fet càrrec. Anirem continuant mentre puguem resistir, no, Marta? Hasta que el cuerpo resista. Aguante. Continuarem, però també si tenim nens i nenes que vulguin fer teatre. Perquè de nens, noi, de nens no en trobaran lloc. No sé què passa, però es veu que els pensen que són coses de nenes. Poder, no sé, que sí, no venen. Nosaltres, com que ens agrada el teatre, voldríem ensenyar el que bonament sabem, com els nens i nenes millor. Això no vol dir que no ens porti esforç i sacrifici. Sí, Déu-n'hi-do, això sí que costa. Bé, de totes maneres, una de les coses que us voldríem demanar-vos és que a l'hora dels assaigs no faltin. I no cal dir els dies de les representacions, perquè, clar, et trobes que et diuen, bueno, els hi diem, que demà hem d'assajar a tal hora. Oi, és que jo he quedat amb una meva amigueta. Res d'amiguetes, Aquí, quan s'ha d'assajar,